he tingut a la meva vida molts desitjos i els he volgut complir. I per sort s'han complert aquests desitjos. El meu darrer desig, i és, començo pel final, però ja veureu que tornarem a acabar aquí, és ser actriu. Jo el que intento és no només explicar la trajectòria artística, sinó també lligar-la amb la meva vida, no? Perquè la meva trajectòria, sense la meva vivència personal, no la puc deslligar, va molt lligada. És molt positiu venir aquí, sobretot perquè ells estan en el seu terreny, ells senten que ets tu qui vens i qui els hi ofereixes, no? Anem posant llavors, no? I el més important és que aquesta llavor creixi, no? I endavant, més endavant, aquesta persona pugui despertar el seu amor per les arts escèniques, no? Ja sigui com a espectador o vés a saber, a lo millor de sobte despertem aquesta espurneta i diem, doncs mira, vull provar, vull començar a fer teatre, vull començar a descobrir el teatre des d'un altre punt que no sigui el d'espectador. Vull dir que en qualsevol cas és enriquidor.